El nostre viatge, que ha començat al segle XVI amb la pedra de la bogeria i que ha passat per Goya, Van Gogh, Schumann, Claudel i Virginia Woolf, s'acosta al final. I ho fem amb un artista que, tal com deia Nice da Silveira, ha aconseguit canalitzar la seva bogeria a través de l'art, la japonesa Yayoi Kusama. Des de molt jove tenia al·lucinacions on veia que tot s'omplia de punts de colors. Parets, mobles, carrers, tot ho veia cobert de punts, fins i tot el seu propi cos. Es va refugiar en la pintura i va començar a omplir-ho tot d'aquests punts que la perseguien. I això la reconfortava. Des d'aleshores pinta cada dia per lluitar contra la seva malaltia mental, un trastorn obsessiu-convulsiu. Quan para de pintar, tornen els dimonis. Als anys 70, Yayoi Kusama va decidir ingressar en un hospital per a malalts mentals, on viu des de fa 40 anys, i cada dia creu el carrer fins al seu estudi, a uns quants metres del psiquiàtric, per continuar omplint el món de punts. Els seus punts marquen el camí per a tots aquells que, com ella, tenen algun trastorn mental. Kusama ens demostra que l'art pot ser un refugi, que l'art pot frenar el patiment.